Doncs, bona tarda a tothom. El Set Setmanal és un butlletí d'actualització científica que pretén posar a l'abast dels i les professionals la millor evidència per aplicar-la a les consultes. El Set Setmanal no és nou, sinó que va néixer el 2012 a la Gerència Territorial de Barcelona en temps de Josep Casajoana i va tenir l'Helena Roig com a primera redactora. El nom es deu a que volia ser una publicació setmanal en la qual es resumissin i posessin a l'abast dels professionals 7 articles originals de la literatura científica. Actualment estem fent una periodicitat de publicació de 2-3 setmanes, però bueno, volem que ara mateix el Set Setmanal tingui un nou impuls. Ja fa 10 anys que existeix, només va haver unes aturades en el moment de les retallades, el Rafa Ruiz va recuperar-lo també després al 2016 i també vam parar durant la primera onada de la pandèmia. Fins al juliol del 2021 estàvem allotjats a una pàgina web que molts coneixereu, que era el 3clics, i ara ja estem a la pàgina web de l'ICS i hem passat a dependre de la Direcció Assistencial d'Atenció Primària. Els 149 primers butlletins es van publicar al 3clics, però els podeu trobar també a la web de l'ICS, que va començar amb el butlletí 150, en el que es van publicar els 7 articles més llegits en la història fins llavors. Les 7 claus editorials que ha volgut tenir el Set Setmanal des del principi són el rigor i la veracitat, la visió pràctica per als professionals d'atenció primària, l'actualitat, els articles que publiquem són els que han sortit a la literatura en els darrers 3 mesos, independència de la indústria farmacèutica, brevetat perquè sigui fàcil accedir a la informació, bilateralitat i visió integral. No és el nostre un butlletí exclusivament farmacològic, sinó que parlem de tots els aspectes, tant diagnòstics com organitzatius, com terapèutics, farmacològics i no farmacològics, que poden tenir interès per nosaltres. Aquest és el format antic del butlletí i, si veieu, sota el logo del Set Setmanal hi ha el dia en 5 minuts, perquè la idea és que a través d'uns ultraresums de cada article, en 5 minuts doncs ens puguem posar al dia d'aquestes novetats. Després, des de l'article petit, es pot accedir a un resum més llarg. Perquè us feu una idea de com preparem el Set Setmanal, les redactores fem un escombrat de tota la literatura científica internacional i fem una selecció de 25 articles d'adults i 10 articles de pediatria que li passem a un comitè editorial que a través de les votacions selecciona quins seran aquests 7 articles que sortiran al butlletí. Les redactores fem una primera redacció del butlletí i li passem a un comitè assessor que ens fa els seus suggeriments, les seves esmenes, i nosaltres fem la redacció definitiva del butlletí. Això es publica a la web de l'ICS. Fem la traducció al castellà, que encara no està disponible, però que esperem que ho estigui properament, i des de comunicació fan aquesta difusió. Aquest és l'equip del Set Setmanal del 2021-2022, recordar els més de 40 professionals que hi han participat desinteressadament, posant-hi el seu temps per millorar-ne la qualitat. Recordar especialment a la Francisca Jurado, que és una infermera de pediatria que va estar des del número 1 fins que s'ha jubilat al Set Setmanal. I més endavant, aquest és el número 100. Amb el número 100 vam voler fer un recull dels articles del darrer any en aquell moment que posaven en valor l'atenció primària, no? Que donaven evidència científica del valor de l'atenció primària per la salut de les persones. Aquell número doncs, el vam celebrar i després veureu, també hem fet algun monogràfic sobre algun tema que ens ha semblat interessant recollir i aquest és un monogràfic que vam fer sobre longitudinalitat. Un cop més, no?
recollint l'evidència científica sobre el fet de que les persones tinguin una infermera i una metgessa de referència és bo per la salut de les persones, doncs vam fer aquest recull d'articles que ja havien estat publicats i com a anècdota explicar que aquest butlletí número 100 doncs va ser referenciat en un llibre un temps després. Aquest és l'aspecte actual del nou butlletí que podeu trobar a la web de l'ICS i bueno, esperem que el gaudiu, que el difoneu. Hi ha una versió imprimible que es pot compartir amb la gent que vulgueu. El set setmanal és una eina útil que està molt elaborada, com veieu, i que us convidem a utilitzar també per fer sessions als equips. És una manera molt fàcil de poder compartir el coneixement als equips i esperem que el gaudiu i l'utilitzeu. Gràcies.